Benvingudes a El Context, una conversa sobre llibres entre amics. Hola Marta, avui crec que me toca a mi començar. No sé si t'has escoltat la notícia del Byul-Chul Han. No, la veritat és que no, estic un poc desconnectada de notícies. El Byul-Chul Han, havies sentit parlar d'ell abans? No, tampoc. No? Ara està molt està en tot el món, vaja, n'hi ha un rebombori gran en el Byul-Chul Han. Va fer el llibre este de La Colmena, que va tindre molt de renom sobre les xarxes socials i com funciona això, i ara actualment li donaren l'altre dia el Premi Princesa d'Astúries de Comunicació i Humanitats. El discurs l'has escoltat? No, és que ara que ho dius sí que me pareix que m'ha aparegut en Instagram o en alguna red social com un vídeo, però no m'he parat a sentir-lo. Ha estat superbé, superbé. I a més és que vaig breument a dir-te un poquet perquè em ve perfecte per al llibre que m'he llegit del que parlaré després al final del podcast perquè tracta ell en el seu discurs ha parlat un poc, ha fet una crítica al neoliberalisme de tota esta com un poc és el treball, estem autoesclavissant-nos, estic resumint moltíssim. Un altre dia ja dedicarem un podcast o la meva lectura, perquè a més és que el tinc en la prestatgeria, perquè el següent que vull llegir-me és ell. Ja n'he llegit algunes coses, però volia llegir el següent. I just en el seu discurs parla de com ens autoesclavissem nosaltres. Ja no hi ha, diguem-ne, ja no és aquesta tensió entre amo i esclau, esta dialèctica hegeliana d'amo i esclau, sinó que el propi esclau, que som nosaltres, ens autoflagel·lem per a treballar més, per a produir més, i a més, diguem-ne que estem completament abandonats a l'ús del mòbil i el mòbil ens utilitza en compte de ser nosaltres qui utilitzem el mòbil, no? Un poc el seu discurs ha anat en eixa línia i crec que ha estat molt interessant perquè sí que està prou relacionat en la seva literatura, en les coses que ell escriu, i la veritat és que, no sé, crec que és de superactualitat. No sé, m'ha alegrat veure que i ja és molt famós, però m'alegra veure que se'l posa un poc també altra volta en el centre de... Clar, de les notícies Exacte. actuals de cultura o de literatura. Pues jo la veritat és que no el conec, però sí que el que me contes em ressona un poc, tant per la part de l'autoesclavització del discurs, com pues, del mòbil i que estem 24 hores al dia Sí, connectades. sí, sí. L'altre dia me vaig el meu temps d'ús de l'iPhone, el resum setmanal No ese m'ho que dic, digues. millor no vaig a dir-ho públicament, però se podeu imaginar que és moltíssim. I Ajá. estem un poc tots en Sí, eixe sí. món ara mateix. No, això és o sigui, ja te contaré en detall, però perquè és molt, molt més profund i, vull dir, n'hi ha molt ahí que rascar, però que és això de la dialèctica esta té, vamos, segles d'història, des de Marx, Hegel, i ara ell un poc Adorno, i ell, en certa manera, recull un poc aquesta tradició, i hi ha moltes coses que me ressonen, no? Mira, això apareix Hegel, això apareix Adorno, o sigui, que sí que té, diguem-ne, eixa actualitat, però el que conta està sustentat filosòficament en tesis antigues, no? No és com un qualsevol que te conta el mateix que contem tots, Sí, que ara saps? també està un poc de moda tot això. O sigui, dius Clar, que és algú que té uns coneixements per i descomptat. unes... I hi ha eh, unes tesis molt fortes en els seus escrits i està prou interessant, la veritat. que ja ens contaràs quan te llisques es deixa un poquet en més profunditat. I jo crec que com a contraposició d'això podem comentar breument també l'altra un poc notícia de les últimes setmanes, que no hem pogut comentar abans perquè no havíem pogut gravar, però sobre el Premi Planeta. Suposo que Exacte, també... sí, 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 sí. He sentit alguna cosa, jo no soc un autor que controle, igual ens pots contar tu alguna coseta. Bueno, el Premi Planeta va eixir farà una setmana o dos i l'han donat a Juan del Val. Mhm. Jo el conec perquè, bueno, ell col·labora en El Hormiguero i crec que també en un altre programa amb la dona, que és Núria Roca, que és Sí, això sí que valenciana. ho sé. Però ell té algun llibre prèviament publicat? Sí, ell té diversos llibres i de fet té un que va escriure com en ella, en la dona, en Núria Roca. Això és un poc estrany, no? És que Sí, com escriure un llibre conjuntament? no sé, la veritat. Bueno, són matrimoni, però no sé, me pareix una cosa molt rara. I jo vaig llegir un farà molts anys, no recordo ni el D'ell? títol. És que jo no sé si era el que van escriure junts, però fa molts anys i no recordo ni el títol ni de què anava, sé que pues, no m'ha agradat molt. I hi ha hagut moltes crítiques, no sé si ho has vist, però ha hagut prou crítiques. Jo crec que tots ja sabem que aquest tipus de premis tenen uns interessos darrere, uns grupos Absolutament. editorials. Tal vegada és que este any estava jo un poc més clava en tota aquesta actualitat i per això m'he donat compte, però sí, és un poc la contraposició del que estàvem comentant. Sí, no? És un poc com l'aspecte més mm,
no sé com dir-ho, més abstracte del Byung-Chul Han, un poc que també deixa reconeixement mediàtic, perquè al cap i a la fi també hi ha un reconeixement mediàtic, també. Però està bé, jo m'alegre que, o sigui, ja saps que a mi són temes que m'agraden i m'agrada que, en certa manera, se popularitze un poc eixa literatura o eixe assaig un poc més profund, perquè pareix que ja no podem llegir res que siga complicat, que de Ja. vegades hem de llegir coses tan senzilles. Entonces, crec que està bé que en certa manera arribi a més públic, perquè a priori pot ser un poc més obstrús i que la gent no ho agafaria, aquest tipus de llibres, i de que se promocione d'eixa manera fa que la gent també tinga més ganes de llegir-ho i probablement ho llegeixes, t'agrada, ho entens i ho disfrutes també. Sí, eixa curiositat, però tu creus, eixa era la meva pregunta, creus que algú que no està molt clavat en el món de la filosofia, com per exemple jo, podria disfrutar de... Bueno, no l'he llegit encara el llibre, però un Sí, poc de n'he llegit l'obra. algun d'ells. Jo crec que sí. Jo crec que sí perquè probablement no veuries totes les connexions. Després també estic quasi fent s'òpera que ens escolteu fins al final. Quan parle del llibre que jo m'he llegit en les recomanacions, alguna cosa que havia estudiat, com que l'he connectat en el llibre, no sé, és que m'encanta quan passa això, quan tens una informació o un coneixement i de sobte estàs llegint una cosa i el connectes en ella, no sé, crec que és una sensació que m'encanta, Que saps? ets intel·ligent, jo crec. Pot ser, no sé, és com que llitges un poc més enllà, saps? No és com intel·ligent, és com, dius, com si, és com un contacte especial en l'autor, saps? Entonces crec que en el Byung-Chul Han el que passa és que, bueno, jo crec que sí, perquè ell escriu per a que es puga entendre, i al final la tesi molt resumida, per exemple, ve a ballar en ixos temes, però és cert que, òbviament, si tu tens el coneixement, un coneixement previ sobre tot això, probablement li treus més suc, però això no vol dir que per algun punt s'ha de començar, i no vol dir que no es puga entendre i que no, saps? Sí, bueno, això passa en tot. També passa Exacte. en pel·lis més de, no sé, d'autor que igual fan referències als clàssics o el que sigui que pots entendre o no i simplement disfrutar de la pel·li. D'una altra manera i ja està. Sí, crec que sí. I parlant de llibres, m'agrada parlar d'un tema que són les llibreries. Ui. Però no anem a parlar de qualsevol llibreria, no? Anem a centrar-nos en llibreries famoses. Sí, hem decidit parlar de llibreries, hem dit icòniques, que jo crec que potser molts conegueu o segur que si no les descobrireu avui i potser les visiteu quan viatgeu. No sé si tu tens alguna llibreria que t'hagi encantat en algun dels viatges. Tu eres prou de viatjar, no sé si acostumes a visitar llibreries en les ciutats que vas o no. A veure, això és un tema, això és tot un tema. Perquè sí que és cert que jo, per exemple, de fa un temps cap així, intente comprar-me un llibre. Si, per exemple, parle la llengua del país on vaig, me l'intente comprar en la llengua del lloc. Intente que siga d'una dona i d'algú que no conega. Vale. I si no parla la llengua, que estiga en anglès, un poc per descobrir altres coses que d'una altra manera probablement no llegiria. És cert que sí que hi ha llibreries així famoses que apareixen ja en els típiques, quan fas la búsqueda de què visitar en aquesta ciutat, i t'apareix la llibreria i estan fins i tot cobrant entrada. Un poc ho evite, en certa manera, m'agrada, saps? Però és cert que crec que s'ha perdut l'encant de la llibreria i s'ha turistificat com tot. I això em fa un poc, no sé, saps? Com llevar-li la il·lusió que em feia a mi fer ixes coses. Ja. Però si me preguntes, te puc dir, en Lisboa està la llibreria Bertrand i m'ha encantat. La veritat és que no era superfamosa, o almenys quan jo vaig entrar no hi havia molta gent, i per a mi va estar bé perquè jo parlo portuguès i vaig interactuar en una... Sí, exacte. Ella em va recomanar una autora que jo no coneixia portuguesa. Aleshores, a part de la llibreria, que és bonica i està xula, em va encantar com eixa interacció, la recomanació, que crec que és un poc la part xula de visitar aquestes llibreries, no? Perquè si simplement vas a veure-ho i no te compres res, doncs tampoc No té tens interès. Exacte. Jo sabia que la teva resposta anava a ser un poc així. I per això m'encarrega de buscar unes quantes. Si vaig comencem per la primera, que crec que és la més turistificada, Ajá. que és la llibreria Leyo Ui, en sí. Porto. Ui. No sé si tu la visitares quan vas estar. Jo sí que l'he visitat. La primera volta la vaig visitar, la segona ja no. La primera vegada que ania a Porto fa més anys, i per tant hi havia gent,
però no es pagava ni entrada en aquell moment. I esta segona vegada ja una cua immensa. La llibreria és preciosa, però havies de pagar entrada per entrar a la llibreria, que després te feien el descompte en el Sí, llibre. total. Estava relacionat també amb alguna cosa de Harry Potter? Sí, sí. És una llibreria que porta des del 1906 i l'edifici, com diu Andrea, és superbonic. Té una escala Preciosa. en una alfombra roja que se divideix en dos, però realment perquè s'ha fet coneguda a nivell superpopular és perquè diuen que l'escriptora de Harry Potter se va inspirar en esta llibreria. En Harry Potter hi ha unes escales en la escola que de repente canvien i se van movent. Mhm, Diuen que s'ha inspirat ahí, o també per a la llibreria que apareix en Harry Potter on es compren els seus llibres de text. mhm. I això és com la història i de fet ells, diguem que se publiciten un poc Ai, sí. així i tenen, de fet, una secció en la que tenen Harry Potter en diversos idiomes de tot el món com per a que te'l compres. Ara fa poc l'autora va eixir dient que ella no havia estat mai allí, que ella sí que perquè ella va viure uns anys en els anys 90 en Oporto perquè estava casant un portuguès. Sí que conta que anava a escriure al Cafè Majestic, si no m'equivoco en el Sí. nom, però que ella no havia Ai, que estat mai bonico en el cafè ell. Majestic. Sí. Jo la vaig visitar, me va passar un poc com a tu, la vaig visitar en 2016 o per ahí, que vaig estar de viatge, i jo crec recordar que sí que pagué entrar, però tipo 3 euros, no era una cosa molt... Crec que valia 10, pot No, ser. quan jo anhi valia... Jo crec que No, eren no, tipo dic 3 ara euros. recentment, és que ni Sí, l'any passat. sí, sí. Pues quan eren tipo 3 euros i després lo que tu contes, te feien el descompte en el llibre. Jo, com sabeu que sí, jo sóc la que fa totes les turistades i la que m'agrada totes les coses populars, jo òbviament sí que pagué, vaig fer... No n'hi havia tanta cola en eixe moment. Vaig fer la cola, pagué i òbviament vaig comprar un llibre de Harry Potter. Però és Perquè, que a més a tu t'agrada Harry Potter. És que, claro, clar, és que té eixe plus. claro, claro. I jo ja tenia, òbviament, els llibres de Harry Potter, però en eixe moment me pilla que m'estava com començant a fer la meva col·lecció dels llibres de Harry Potter en anglès, perquè jo els tenia en Mhm. espanyol de que es de menuda. I vaig aprofitar per a comprar-me allí, crec que va ser el sèptim llibre, o no, el sext. I me va fer molta il·lusió, pues, haver-lo comprat Clar. en teoria, perquè després ja sabéis que no, però en teoria s'havia inspirat ella. I, per exemple, els meus pares van estar farà 2 setmanes en Oporto i els vaig dir que anaren. Finalment no entraren perquè valia 15 euros l'entrada. Hi havia moltíssima més cola i ma mare diu que pegava la volta com És a... que és absurd. Vull dir, arriba un punt que és com, no sé, s'ha convertit en això, o Sí. sigui... A mi me va agradar en ese moment, però és de veres que l'experiència, ara parlarem d'altres en els que he estat, l'experiència ja en aquell moment ja la recordo un poc com agobiant, saps? Perquè n'hi ha altres en les que igual també has de fer la cola i tot, però dins tu pots estar tranquil·lament buscant el llibre que tu vols. És que al final, tia, no és més que una cara més de tota sí, i del capitalisme i de convertir la cultura Ujú. en intercanvi capitalista, Sí, saps? sí. Perquè, clar, tu entres allí, t'has gastat ja 15 euros, què vas a fer? T'endús un llibre encara que ni te'l llisques, te'l guardes en la prestatgeria i Clar. dius, el tinc allí, sí, me'l compri allí. Em dol com, tornant un poquet a Adorno, Ujú. un poc tot això, no? Un poc la industrialització de la cultura d'eixa manera. Sí. I a més, el que te dic, l'experiència, ja la recordo en aquell moment, que ja fa quasi 10 anys que te passa molta Mhm, pressa, mhm. agobiant. Ara imagina't. Ara pitjor i, per exemple, si te vas fer una foto en l'escala, que és lo famós, és que ni siquiera deixes tu a soles en la foto perquè està ple de gent. O sigui que... Però bé, qui no ha estat i siga fan de Harry Potter, si li interessa, pues és un sacrifici que s'ha de fer. Després, una altra en la que esta vaig estar fa molt poquet, vaig estar este estiu, és la de Shakespeare and Co, que està en Ah, París. sí! Jo vaig passar, però no vaig poder entrar també perquè hi havia cua per entrar Ujú. i com no parle francès, en eixe cas vaig Bueno, decidir però això no passar. haurà sigut un impediment perquè esta llibreria, de fet, és una llibreria, com diríem, anglòfona. Diguem que és una llibreria que està dedicada a autors, en principi, angloparlants, que escriuen en anglès. Jo vaig estar este estiu, jo sí que vaig fer la cola, vaig aprofitar un dia que estava soles, que els companys de viatge estaven en altre tema, Mm. i me vaig dedicar a fer les coses que m'agraden, que és visitar llibreries. Vaig fer la cola, la veritat és que no va ser molt llarga, però sí que vaig estar allí un ratet al solet, que damunt era estiu, però veus, així l'experiència és el que te diia, va ser molt millor, perquè feies la cola, a més per fora és xula, te podies estar fent fotos, hi havia cartellets,
però després una volta dins com que controlen prou bé l'aforo i vaig estar un bon rato buscant llibres perquè no sabia què comprar-me. A mi també m'agrada comprar-me llibres com a souvenir, diguem, jo faig És al que revés. però és bona idea això. Això, per exemple, ho entenc, saps? És un poc el que jo t'he dit, jo també me'l compre com un souvenir perquè és un record de la ciutat i jo li fique 2 criteris simplement per ficar-li'ls, podria no ficar-li'ls, quan no trobe res d'això, passe. Però és un poc com per a dir, val, que siga una cosa que me force descobrir autores Sí. noves. Però sí, també és un souvenir, clar Sí. que sí. Pues poder estar triant el llibre que volia. És de veres que, en la meva opinió, no n'hi havia com una varietat tan gran, però per dins és molt xula. Jo no sé si tu saps la història de la llibreria o simplement te sonava el nom. No la conec la història, conta-me-la. És una llibreria això, dedicada a els autors que escriuen en anglès. Tenia un altre nom primer, després va canviar en honor, òbviament, a Shakespeare. I el creador o el que va fundar la llibreria, el que buscava era poc crear un espai en el que ell poder tornar tot el que la cultura li havia donat i deixava que la gent o els escriptors se quedaren a viure, diguem, en la llibreria Que un guai. temps i l'únic que tenien que fer en la condició per a estar allí era que escribiren, si no m'equivoque, 2 pàgines al dia, treballaren 2 hores. Collins també. Sí, treballaren 2 hores al dia a la biblioteca i el que escriu, tot és que En la biblioteca o en la perdó, llibreria? En la llibreria. en la llibreria. I el que escrivia està tot com arxivat allí i diuen que allí se van quedar autors molt coneguts i que ell va tindre molt que veure en la publicació de l'Ulisses de James Ah, Joyce. sí? No sé hasta quin punt això serà realitat o no, però la realitat és que avui en dia continua fent cada setmana esdeveniments relacionats amb el món literari i han participat autors prou coneguts de la treta com Zadie Smith. És una llibreria que, òbviament, tindrà molta part turística, però continua sent un poc un agent Manté un cultural. poc exacte, la Sí. funció d'agent cultural dinamitzant I un no poc. pagues entrada. Jo no crec recordar que pagara ninguna entrada per a visitar-la. Simplement has de fer la cola i ja està. També és de veres que tenen una secció de, com se diu, merchandising Sí, clar, i tot el món vol comprar. i tot el món va comer. Jo no compré ninguna bolsa perquè me pareixia molt cara. És que jo recorde per París anava tota la gent en les bolses. Per cert, no sé si coneixes, bé, això és la tipiquíssima de Nova York, l'Strand. Sí, sí, sí. Jo vaig anar, òbviament. Vull dir, Mm. al final vas perquè vols veure també el que és, que són no sé quants quilòmetres de llibres. Són com uns corredors enormes, plens de llibres de dalt a baix. També vaig comprar uns llibres, que allí vaig trobar, per cert, un llibre. No sé on ho vaig descobrir, això del de After Parties. No sé si va ser en el New Yorker que parlaven del llibre i me'l volia comprar. Però per Amazon no el aconseguia, i així en Espanya no el venen. I trobar I va ser com supercasualitat, i ahí n'hi havia com uns, no sé, uns caixons en llibres i dic: "Oh, ostres, el d'After Parties, tal". Total, que me'l compre, me l'emporte i quan l'obric en l'hotel estava signat. I duia estava com clar. dedicat d'una persona a una altra i eren llibres seus de segona mà i, tia, em va fer com il·lusió Pensava perquè que és que no sé que igual és un animal no, potser perquè no no. sé qui és l'autor, pensava que està signat com per l'autor, saps que a voltes No, no, que va, que va. Ell és un de fet, ell, va morir. bueno, per És, això sí. no, va morir molt jove, però també tenia descendència asiàtica i tal. Però res, era una dedicatòria d'algú que l'havia regalat i, tia, em va fer molta il·lusió perquè va ser totalment el que tu has dit, com un souvenir de Nova York superespecial. Però ell estava novet, Novet, perquè novet, i jo em pensava que nou. igual no se l'havia llegit. Igual era d'un exnovio que després el deixava i Total, li vaig a total. regalar els llibres com a regalar. De Nova York estava buscant com preparava un poc l'episodi, perquè jo crec que jo no n'hi estrany quan vaig estar, però sí anir a la de Barnes and Noble, Ah, crec, sí, sí, a sí. la de la Quinta Avinguda, que també m'ha agradat l'experiència, me pareixen pues, molt gran, tenia com de tot tipus de llibres, i jo sé que està així, bueno, diuen que estava inspirada en la pel·lícula de Tienes un email, l'has vist? No, quina pel·li Que és és de això? Nora Ephron, Ai, no, tia. però de Nora Ephron sí que has llegit algo, no? Sí, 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 sí. Vale. He llegit Pues un parell, un parell de llibres. Però Cuando, esa és de Nor és de veres, cuando és Harry d'ella. encontró a Sally, es de ella, y esta también es, mírala, esta me va a agradar molt. Y la película Com se deia, va, com se deia? tienes un email. La película va un poc de que ella, que és Meg Ryan, té una llibreria com independent, super cookie per a xiquets, són tot llibres de xiquets. I després, què passa? Que en el barri, que en teoria és el Upper West Side, si no Ahà, ahà. m'equivoque,
obrin de repente una llibreria xega Ah, que deien que estava un poc inspirada en la història d'esta, en la pel·li de Fox and Sons Books, i és un poc la lluita d'ella com per a defensar els xicotes negocis del barri, i ell pues, és l'amo d'esta superllibreria, que és una franquícia per tot el país. Tenia una història de món ahí darrere. I de Nova York, com no se m'ocorria ninguna altra, sí que havia apuntat per a parlar un poc de la biblioteca pública, que no sé. no, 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 avui no, un dia de biblioteques, Ja un dia de ja biblioteques. però bueno, ahir és on vaig comprar jo el meu souvenir, llibre souvenir quan vaig estar a Nova York, perquè també per a mi era com, no sé si heu vist Sex and Nova York, però se intenta casar Carrie, bueno, era com un poc també un joc que volia visitar. Un altre dia fem bíblies. Avui anem a centrar-nos en llibreries perquè si no ens n'anem. És de veres. La última que tinc per a comentar-te, que també és un superclàssic i parlant de pel·lícules, no us la podíem deixar, que és la de Notting Hill, de Londres. Ah, sí. En esta és en la famosa pel·lícula de Hugh Grant, ell té una llibreria, en teoria centrada només en llibres de viatges, que se diu The Travel Bookshop, que és la mítica façana blava, que és moltíssim. La primera volta que anava a Londres no la vaig visitar perquè no m'ha donat temps, però esta última volta en desembre que anhi vaig anar, també estava a soles, entonces podia dedicar-me al que jo volia. I no sé si saps que així n'hi ha com dos i la gent se confundix. No. Una està en Portobello Road, que és la part més coneguda de Notting Hill, que ahí és on diuen que se van inspirar en l'exterior. I això en el moment no era una llibreria i avui en dia de fet és una botiga de souvenirs. Però després, un poc més avant, si gires a l'esquerra, està la que en teoria era l'original, se tanca i després algú la va reobrir. I ahí sí que dins entres és una llibreria i també me vaig fer la foto, vaig entrar, vaig comprar Que el guai. llibre. També, així l'experiència, no se pagava, l'experiència va ser un poc més diguem entre mitges, ni molt agobiant ni tampoc tan tranquil·la com la de París perquè no controlaven tant l'aforo, però les xiques, les llibreres eren molt simpàtiques, me van com estar un poc assessorant i també pues, era una que havien de veure, però justament en este barri el que comentàvem de la turistificació, no sé si t'has enterat que últimament Han pintat les cases. han pintat les cases Sí. que eren super Sí, conegudes perquè eren sí, sí, colorides, perquè la gent està farta, perquè la ja no gent pot està, més. sí, la Sí, gent sí, fent-se fotos. increïble. Que és una de les parts. És Però, brutal. clar, hi ha negocis als que els convé, no? Clar, Que clar. treuen rèdit i pues, la gent que diu, suposo Es que ha efe de ser agradable. efectivament, efectivament. Ara que ens n'hem anat ahir a Londres, en Oxford n'hi ha una també superfamosa, no sé si te sona, que és la Blackwell's Bookshop, No. que és molt xula perquè és com subterrània. I entres i és superxicoteta. I hi ha una escaleta, baixes, i és immensa. No sé si havia llegit, jo no m'he informat tant com Marta, però crec que és una de les llibreries subterrànies més grans que n'hi ha. És que llibreries subterrànies és un concepte molt És específic. com que, clar, però realment és tan gran que estàs baix i no tens aquesta sensació, perquè és enorme i hi ha com diverses escales. Queda com un espai molt ampli, molt gran, però està tot a la vista. Està tot com en diverses altures, però en un mateix espai. Però no estàs com agobiat, en plan No, de no que gens, està... per a res. És molt xula. I també, la veritat que recomanable. No, és que no és per no estar, ho tinc pendent. Jo m'havia apuntat així, antes que ara me puc incluir, i ja que m'estàs comentant, antes que diuen que són molt xules que tinc ganes de visitar en algun moment, que una és el Péndulo, que està en Ciutat de Mèxic, i l'altra és el Ateneo en Buenos Aires, que està en la Recoleta, que esta, no sé si segur que has vist alguna foto perquè és com, era un antic teatre, entonces és on està, diguem, Que xulo, el teatre en si és tot molt visible. Pareix un poc la de la Bella i la Bèstia. que guai. La biblioteca d'ell Però és una biblioteca o és una és una llibreria? llibreria, però dic que pareix la Ahà. biblioteca de la casa del castell de la Bella i la Sí, Bèstia. sí, sí. Tota vista. També dic que tampoc és precís comprar-se-ho en les llibreries famoses, perquè a voltes les llibreries, qualsevol llibreria... Jo, per exemple, el llibre que parlarem l'altre dia, pel que comentava, de una dona que escriga en l'idioma, el de Les Madres No, Sí, el de Catits. eixe me'l vaig comprar en Bilbao. Sí, en qualsevol. Sí, vaig entrar a una llibreria i vaig dir, a veure, què me recomaneu? No conec molt d'autores basques, No, que n'hi ha així que estiga bé, clar, ho necessite traduït al castellà perquè basc no parle. moment. No. I la xica em va recomanar 2 o 3, no sabia què fer.
i al final vaig agafar este i mira, un superencert, no? Però que no és precís que se pot fer també i pots tindre el souvenir de qualsevol llibreria, el que passa és que sí que és cert que a voltes n'hi ha algunes que són precioses, però que tampoc se convertisca com en No, clar, o sea, una yo, checklist, de no? fet, he comprat llibres en tot tipus de llibreries quan he viatjat, però bueno, sí, ja que entres i potser fas la cola per a entrar Clar. a la llibreria, dius, pues, si trobo algo que m'agrada, pues me'l compre. I així tens com el doble record per així dir. I ara, què estem llegint? Jo vaig a parlar avui d'un llibre que justament me vaig comprar en el meu últim viatge, pareix que estic a fet aposta, en Turín, este estiu, en una llibreria que estava, jo crec que no és tan coneguda, o jo no la coneixia, però estava dins d'una galeria molt bonica, que és la Galeria Subalpina, i la llibreria era Llibreria Internazionale Lux. Saboreig italià. Sí, estic aprenent, però encara no he arribat tant. Jo crec que ja en algun moment hem comentat un poc a esta autora, però justament és el llibre que m'acaba de llegir ara, que és la saga de dos amigas d'Elena Ferrante. Ah, sí, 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 sí. Vale, és una saga que són 4 llibres d'Elena Ferrante, que és una escritora també italiana. Estic jo últimament molt en el mood. Sí, sí, està super posada, eh? Sí. No, este la veritat, per ser sincera, la vaig veure recomanar en TikTok fa molts anys, però no en la típica pàgina de BookTok que se diu que Sí, parla sí. d'estos llibres més de No, jo fantasia. l'he escoltat molt a Sí, ella. és que és prou coneguda i sobretot l'últim de la saga, que encara no l'he llegit perquè el que vaig a parlar és el tercer, ha rebut molts premis i està molt reconegut. L'últim, que curiós. Sí, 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 això he estat llegint. Elena Ferrante, com a curiositat, no se sap qui és. O sea, jo pensava que era, òbviament, una persona normal, però quan m'he posat a investigar un poc, ella se manté anònima. O sigui, però no és el seu nom. No, suposo que O no. sigui, és un Ningú sap, pseudònim. no, ningú sap qui és. Ella diu que al principi era com per vergonya un poc i ara ja pues, no, diu que ja no fa falta saber qui és, que una obra d'art, diguem, quan se publica ja és del món, no és seu. Vale, vale. És que m'està encantant això perquè tinc moltes coses que parlar que se tracten en el meu llibre Ah, i estem sí? així tocant uns temes que venen superbé. Estem connectades. Bé, jo, la veritat, els primers que m'he llegit, m'he llegit, este és el tercer, els altres dos m'han agradat, però és veritat que me'ls estic llegint des del, crec que 2023. O sigui, me'ls estic llegint com espaiadament, no tots seguits, llisc un, faig uns... Llegis altres coses Sí, i després... després torne. Este crec que és el que més m'agrada fins ara. La història, per a qui no ho sàpiga, en general són dos amigues, que són dos xiquetes d'un barri pobre de Nàpols, que neixen en els anys 40. I ella un poc el que fa és contar, òbviament, la relació d'estes dos amigues, entre elles, com es viure a Nàpols i en eixa zona, la vida en el barri, i a la volta com va durant tants anys, perquè en este últim llibre, este en els anys 60 ja, pues, va contant un poc l'evolució del país i totes els moments socials que van passar, i és prou interessant aquest contrast i també veure el mateix que en el meu llibre últim que parli, des de primer des de la ment o les experiències d'unes xiquetes i conforme van creixent, Ahà. van veient-ho tot. Diguem que el punt clau ací és això, la relació entre elles, perquè elles són dos xiquetes molt intel·ligents dins del seu col·legi, de la seva classe, i les diferents vides que fan cada una. Una aconsegueix estudiar, l'altra se queda en el barri, com se contraposen aquests dos mons, la culpabilitat d'abandonar, de no... I és un poc una relació d'amistat tòxica, tinc que dir, Entre entre elles. elles. Perquè n'hi ha molts cels... És un llibre... És que per sembla com un poc adolescent. No, no, No el qualificaries així. no, perquè no, o sea, adolescent, per mi adolescent és com d'històries d'amor i com molt d'eixa època, però és que les acompanyen tota la vida. O sea, de fet, el llibre comença com a que el fill d'una d'elles busca a l'altra per saber si sap algo de sa mare. Mhm. Encara jo no sé què ha passat ahí perquè no ha arribat el llibre. Però te conta totes les històries des de menudes, i sí que n'hi ha molts moments adolescents de pues, qui està en el més guapo del barri, qui se casa amb no sé qui, això sí, però és que realment la història està articulada a través de la relació d'elles, però va de la realitat social, Sí, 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 d'eixe clar, clar, ho barri, entenc. de la situació de la dona. En esta en concret, que ja són més adultes, estan com entre els 20 i algo i els 30, ja tenen alguns fills, parlen també de la maternitat, que és una cosa que parlaven, de si ser o si no ser mare, en eixa època que no era el mateix. La veritat és que este m'ha agradat molt. I és gros?
No, és normal. O sea, no és No el diries que és un llibre gras. però no és un llibre super gros. Realment, en este, per exemple, parlen del moviment comunista, del feminisme, Ja, sí, ho entenc, de- és del, com tot a través de la història sí, d'ells. del privilegi d'una que en teoria s'ha passat una millor vida, però després l'altra aconsegueix tirar endavant. Este m'ha paregut molt complex en quant a sentiments, perquè això, òbviament, està en una altra època de la seva vida i, com en totes les amistats, n'hi ha moments diferents. La realitat és que m'ha agradat. Sí que sent que tinc que fer-me un descans altra volta antes del quart, però en este com que he començat a veure per què la gent li agrada tant esta saga. Ajá. Els altres era com bé, però no m'encanta. I en este, no sé, tal vegada és la meva I època de la... podries llegir este sense haver llegit els altres? Seria possible? Jo crec que seria possible, però és que me pareix difícil perquè mencionen a molta gent del barri, per exemple, que has de tindre un poc el context, encara que, de fet, en la primera pàgina te posa com un resum de qui és cada un. Jo crec que sí que és important llegir-los tots, per a poder entendre per què aquesta relació. Ocorre així, ja. Jo crec que en este igual Sí que empatitzat... estan nugats. O Sí, sigui, és en este impossible. he empatitzat un poc més igual perquè ells estan com en la nostra edat d'ara, Ahà. encara que és una època diferent i que tal volta tens aquests dubtes que podem tindre nosaltres ara. Una cosa que no és un error meu és que com el compri en Milan intentava buscar-lo en espanyol perquè el llibre originalment és en italià. En italià no controlo tant, encara compré aquest llibre, intentava buscar-lo en espanyol, no el trobé i el vaig comprar en anglès. I per a mi ha sigut un poc un cacao mental, perquè els altres me'ls havia llegit en espanyol, damunt, jo què sé, Ja. estàs llegint com una traducció i és com a que... I tu estàs pensant algunes coses que com sonarien en italià, però estàs llegint en anglès, que també és una llengua estrangera, I com a que... t'atrau de la història un poc. Sí, l'experiència crec que no vaig a tornar a fer això. Crec que o me'l compre en idioma original o me'l compre en espanyol i si no el trobo, doncs me'l compro un altre. Però em feia il·lusió comprar-me aquest llibre Ja. en Turín. I ja ha sigut un poc el que he estat aquestes últimes setmanes. Ara estic en un altre, però no m'està agradant molt, així que ja vos contaré quan l'acabi en el pròxim episodi. I tu, Andrea? Jo he llegit el llibre més estrany Ai, que he llegit mai. ostres, pues això ja es diré. Ha sigut una experiència increïble, no t'ho promet, Però de bona o de mala? M'ha encantat. Ah. Però, o sigui, és un llibre brutal, però és una cosa molt personal. Recordo que un dia dient Déu, te vaig dir, tia, és que... I me dius, però és... no sé com estàvem parlant, i que, tia, és que és com molt complex el llibre, i em dius, però què, no és ficció? O és ciència-ficció? No sé què vas dir. I te vaig dir, tia, és el llibre de més ciència-ficció que m'he llegit mai, i al mateix temps no he llegit mai un llibre que tracte temes tan profuns i tan reals com este llibre. Impressionant. Bueno, estic parlant-vos de Desayuno de Campeones, de Kurt Vonnegut. No sé si coneixes Kurt Vonnegut. El vaig trobar un poc de casualitat. Este llibre no ho coneixia. Va ser un poc que el vaig veure, em va encantar la portada. Sí, però ja Sí. Vaig llegir un poc de Canava, em vaig informar de qui era este Kurt Vonnegut i em va encantar. I dic, l'agafé. La tinc en la prestatgeria, no l'havia agafat entre les mans fins recentment. Mira, sols te dir que un dia me'l vaig emportar a la pelu, mentre esperava allí, i vaig llegint. Tia, i tenia vergonya, perquè dic, estaran mirant-me esta persona no està bé. Morir-me de risa del llibre, és que és superdivertit. És un llibre molt divertit. Normalment rius en llibres, però és que este era de risa a risa. Hòstia, jo crec que mai m'he rist en alt en un llibre. O sea, no de jajaja, però sí que era com... saps? Com risa. Vale. És una llàstima que no pugueu veure, però simplement, mira, l'obric per una pàgina qualsevol i Marta pot dir, Sí. ja et crida l'atenció, no? O sigui, hi ha un dibuix, les frases són molt curtes, molt concises, està molt fragmentats els paràgrafs. O sigui, el propi disseny de l'escrit Ja és algo diferent. és absolutament distint, no? I aleshores, de sobte et diu, mira, el llibre parla de l'espècie humana, del món humà, com si... o sea, és un llibre descriptiu, però en humor. ¿vale? En el planeta Terra viuen aquestes persones i fan això i tenen una bandera que té estrelles i barres. Eixa manera de tractar-ho des de fora, com descrivint-ho, però al mateix temps des de dins. Estic ara parlant dels aspectes formals del llibre, perquè podria estar així parlant del llibre, necessitaria un altre podcast, perquè és impressionant. Però la història, jo, no sé, mai havia llegit una ficció així. O sigui, és que estava llegint-ho i pensava, com pots arribar a escriure això?
Però, Andrea, conta'mos un poc més en concret de què va el llibre. A veure, Marta, vaig ordenar un poc les meves idees Vale. perquè no és fàcil ni classificar este llibre ni explicar-lo tampoc. Crec que el primer punt del que he de parlar per a explicar un poc de què va això és l'estructura. És una part fonamental i realment és una de les coses per que te deia abans que més m'ha sorprès el llibre. Té una estructura formal que impacta, com t'he dit antes, de les imatges que conté el llibre, comencen dibuixos, paràgrafs curts, símbols, però no ha sigut llegir un llibre en dibuixos el que m'ha fet que m'agradara el llibre, sinó l'estructura interna del text. A veure si puc explicar això per a que s'entenga, perquè és un poc... És una història que uneix realitat i ficció d'una manera increïble, és impecable. Quan agafes el llibre, comences a llegir en realitat una metahistòria. El llibre deixa d'estar escrit per Kurt Vonnegut. De sobte ja no és Kurt Vonnegut que escriu, sinó que està escrit per algú, un escriptor, que conta la història de dos personatges. I un d'aquests personatges, a més, és un escriptor i l'altre és un venedor de cotxes ric i en algun moment aquestes dues vides de ficció s'uneixen. I això fa que Dwayne, que és el venedor de cotxes Pontiac, que és una marca, no sé si, bueno, antiga, de la General Motors, se torna boig. Però es torna boig literalment. O sigui, és una història dins d'una altra història. És una història dins d'una història dins d'una història. Tres. Exacte. A més, per si fora poc tot això, el llibre l'escriu un personatge que al mateix temps escriu sobre altres personatges i controla les vides d'ells. I un dels personatges és escriptor i són els seus llibres el que fa tornar boig a Dwayne. O sigui, imagina fins a quin punt la literatura és un tema central del llibre. Bé, sincerament, si encara esteu escoltant i heu arribat fins ací perquè la cara de Marta és tot un poema i no penseu que estic boja i que el que estic dient té algun tipus de sentit, he de dir-vos que jo mai havia llegit un llibre així. L'escriptor del llibre crea la història de la resta dels personatges, ens parla del determinisme del llibre albir com si fora un déu creador, perquè realment ho és, encara que sigui en la ficció, perquè està creant sobre estos personatges. Ell pot controlar el que passa. Exactament. Aleshores, Kurt Vonnegut, per a mi, aconsegueix fer metaliteratura i metaliteratura de la metaliteratura. És com 3 voltes. És increïble. Hi ha escenes, fins i tot, en què l'escriptor o sigui, no Kurt Vonnegut, sinó l'escriptor diguem, interactua amb els seus personatges en espais. Apareixen com en un bar i ell parla dels seus personatges com si els estiguera veient allí. Clar. És brutal. Tot això pot semblar superfilosòfic i un poc marejador, perquè me dius, però això de què va? No? El llibre realment no és res més que una sàtira de la societat americana del segle XX. I és una sàtira molt ben feta, perquè, com vos contava, és que ens fa riure en molts moments. Tot i que és una metahistòria, bla, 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 està escrit en un estil superfàcil, ràpid i vehement. Vull dir que no hi ha paraules difícils, no és difícil de llegir. Però ara sí, de què va realment este llibre? El llibre tracta qüestions filosòfiques essencials com el sentit de la vida. Som realment lliures, per tot el que vos contava, que estem controlats ja són com unes titelles en mans de creadors. Qui és aquest creador? Ja. És l'art, però realment ho fa tan bé el introduir aquestes preguntes que estan amagades baix de tot l'humor que caracteritza el llibre. És un llibre desconcertant. O sigui, si esteu pensant en llegir-lo, realment heu de saber que el que teniu en les vostres mans no és un llibre a l'ús. És un llibre que, per a mi, a més de tot això, fa una crítica a la filosofia lockeana. Vull dir, és que toca absolutament moltíssimes coses. S'atreveix a qüestionar la llei natural de Locke, a pensar què ocorreria si ja no hagueren de mantindre en vida a la resta, si la resta foren només màquines, que a més és un tema actual també. Pensar que este llibre no està escrit ara. El personatge principal que ho té tot en el món capitalista ja no pot més, no troba sentit a la vida i perd la raó. O, bueno, no sé, podríem dir que la troba, és que no ho sé exactament, però trenca amb el determinisme, perquè sap d'ell és lliure, perquè la resta ja no existeix per a ell. Així que tot això, a més, és l'escriptor qui escriu el que decideix que ho faça. I ell, este personatge, que és Dwayne, comença a actuar sense seguir cap tipus de norma, cap tipus de llei. En fi, en resum, Marta ja no pot més, està mirant-me. Marta no se'l va llegir, però ja sabeu que paga molt la pena. No, però jo només vull dir que jo estic un poc últimament obsessionada en la literatura sobre Itàlia i tal, però tu en la literatura sobre els Estats Units en el segle XX, no? Perquè és cert. El que comentaves en el primer episodi també era un poc relacionat amb aquesta època. És cert, però no tenen res que veure. O sigui, són llibres absolutament diferents. Allò és un llibre que costa més de llegir i això és un llibre que s'ha llegit superbé.
El que passa és que darrere hi ha molta història, no? En fi, a més de totes les qüestions, tracta també, per exemple, la discriminació racial en els Estats Units, o fins i tot fa un al·legat a l'art que vos contava, i l'emmarca dins de la tensió entre valor d'ús i valor de canvi. Quan capitalitzem absolutament tot, quan tot forma part del capitalisme, quan totes les coses ja no tenen la finalitat per què van ser creades, sinó que es converteixen en moneda de canvi per a seguir augmentant l'acumulació infinita de diners, el seu preu es subjectivitza. Kurt Vonnegut aprofita també per a qüestionar així el valor de l'art. Però no vos penseu que ho fa amb una dissertació ni paraules altisonants, sinó que amb un parell de frases té prou per a aconseguir parlar de tot això que us estic contant. És realment impressionant. O sigui, diguem que passaria així com en l'obra de l'autor que estàvem parlant al principi, que pots llegir el llibre d'una manera més superficial i la història és entretinguda, que te crida l'atenció per conforme està escrit i els dibuixos que comentàvem que tenia, però també, si tens la capacitat de parar-te un poc a analitzar el que estàs llegint, li pots treure molt més suc. Sí i no, perquè això és una novel·la. O sigui, Sí. tot i això, acaba sent una novel·la i hi ha una història, encara que aquesta història em resulta molt difícil explicar quina és, mentre que l'altre sí que és un text molt més assagístic i molt més filosòfic i planteja qüestions filosòfiques, cita autors. Així tot això no està, tot això queda baix de totes les capes d'humor que ell és capaç de fer, no? És que t'adones de com d'intel·ligent realment és Kurt Vonnegut. O sigui, com té la capacitat de tindre aquesta informació, de saber-ho, però no ficar-la per escrit, saps? Ell la utilitza, però no necessita ficar-la patent en el text. Crec que al final m'has convençut un poc. No sé si el llegiré pròximament, però en algun moment. Bé, i fins així jo crec que el capítol d'avui. En els pròxims episodis estigueu atents perquè anem a tindre alguns convidats, anem a parlar de temes interessants i igual parlarem d'algun llibre en comú. I si sabeu alguna llibreria que recomaneu, que pugueu dir que hàgiu visitat i que no voleu que ningú més visite, eixa no la poseu en comentaris, però si no us importa que es plene de gent i que tots els nostres oients vagin a la llibreria, fiqueu en comentaris i nosaltres també anirem. En fi, fins el proper episodi. Adéu!